La mare del Mallorca, que continua preparant el seu partit de diumenge davant la Real Societat de Tamudo i Llorente. I més censurs s'hi ha hagut per a l'Àudrup, el d'avui, Emilio Ensué i el seu turmell. Així és, perquè a la falta de gol de l'equip vermell se suma ara un altre problema. Emilio Ensué s'ha torçat el turmell esquerre i està pendent d'evolució. Així que l'Àudrup haurà d'esperar fins diumenge per saber si pot comptar amb ell. Sí, podran jugar els brasilers perquè han arribat els transfers provisionals al club, tot i que l'Àudrup no era massa optimista aquest matí. No me lo creo antes que tengo el papel en la mano. Yo creo que, obviamente, voy a decir bastantes cosas, pero creo que no sirve para nada. L'Àudrup confia seguir la línia dels partits a casa i espera una victòria, tot i que davant tindran una Reial Societat molt encertada de cara a gol. Complicado porque es un equipo muy fuerte, que ha demostrado en algunos partidos que te están muy bien, de tener esta todavía el éxito del año pasado de haber conseguido, de haber ganado muchísimos partidos y haber ganado la segunda división. L'equip encara farà una sessió més demà a l'Iberostar Estadi a porta tancada, i és que l'Àudrup no vol mostrar les seves cartes.